Hola macos, doncs mireu, avui faré el paquet 14 del castell de Hogwarts. O Hogwarts. I vinga, i som-hi. I som-hi perquè estic content. Ai, mare meva. Quin desastre de vida. Ara estic ficant arbres aquí. Som-hi. Va. Un d'això i un d'això. Sabeu què m'ha passat? I us ho diré aquí amb franquesa, perquè no m'agrada enganyar-vos. Brutal, el que m'ha passat, brutal. Tenia poca bateria al mòbil, tot s'ha de dir. Però no recordo quanta bateria tenia al mòbil. I m'he ficat a gravar, just aquest set. M'he ficat a gravar, que quan li anava a donar a parar, sabeu què m'ha passat? Que se m'ha apagat el mòbil. Se m'havia apagat el mòbil. I què tengo que fer, Òscar, bona persona? Desmuntar tot i tornar-lo a portar. Perquè m'agrada conversar amb vosaltres. M'agrada estar aquí. M'agrada. La veritat és que aquí m'ho passo bé. Parlant a ningú. Perquè realment parlo a ningú. I mireu, veieu el que us dic? Aquí tinc encara peces desmuntades perquè és que ha sigut un espectacle. M'he quedat amb una cara de tonto, amb una cara de no pot ser veritat. En fi, us tornaré a fer tot. No recordo el que he dit, però mireu que xulo. Havíeu ficat mai aquesta peça així, en horitzontal? En vertical? Jo mai, és la primera vegada que la fico així. I guai, Gucci. El construeixo ràpid, eh? Que ben nota que ja l'he fet. Ai, mare meva. S'ha de treure tot d'humor en aquesta vida. Hem de ser feliços, sisplau, sigueu feliços. Sé que és difícil, que els temps que venen no són els més esperançadors, però s'ha de ser feliç. Intentem-ho almenys. Intentem-ho sense dolor. Ja ho deia el bola de drac. Anem a buscar la bola de drac. I paro ja de cantar que està plovent. Bueno, ara no. Ha plogut abans. No us ho negaré que ha plogut. De fet, en el vídeo anterior se sentia com plovia, ara ja no. De fet, què ha passat aquí? Joder. És un jauna. Veus el que us dic? Encara tinc peces apilades perquè aquí tinc que treure tot. He fet marxa enrere. Ara farem la senyera. I per què és la senyera? Us ho explicaré. Us ho tornaré a explicar. Mireu. Òscar, sí que construeixes ràpid. Normal, si ja sé com va això. Bueno, ràpid. Qui diu ràpid diu... Qui diu ràpid diu mare meva. Doncs això és la senyera. Ara us explicaré el per què. Quan acabi de construir això. Visualitzeu la nostra senyera, no? Com és? Les 4 barres. 1, 2, 3, 4. I el fons groc. Això per mi és la nostra senyera. Ai, mare meva. Doncs res, com us ha anat el dia? Com esteu? Com us va tot? He perdut. No he perdut res, no. Que és broma. I ara tres d'això. 1, 2 i 3. Amazing Spider-Man. Que xulo. Que xulo com està quedant. No, sí, com està quedant. I això no recordo com anava. Així, vale. Ara he de fer matem. Digue'm que no se m'ha caigut res al terra. Ara he de fer matemàtiques.
Sí, yo saqué un 10 en matemáticas. Pues eso. Doncs sabeu què? Muntar Legos és l'autèntica salut, el bienestar. Es que esta broma fa molta gràcia. Es que vaya... Los Legos és l'autèntica salut, el bienestar. Sisplau, qui hagi entès aquesta referència, fiqueu-ho als comentaris. Vull veure que no sóc l'únic que està tarat en el món. Se m'enganxen les peces i tot. Com porteu l'agost? Bueno, clar, l'agost perquè aquest vídeo està gravat a l'agost. Així que parlaré en actual. Com porteu la calor? Desitgeu que acabi ja? Doncs jo sí. Urgent. És urgent que acabi la calor ja. Però urgent. Urgentíssim. Em sembla que a la gent fan una enquesta aquí. Calor sí, calor no. Calor sí, punt sí, o calor no, punt no. A veure quanta gent estima la calor i quanta gent de debò som els bons que odiem la calor. Molt. És que no pot ser cap ésser que realment estimi la calor com jo estimo el fred. És que el fred és veritat, és la vida. I jo que sóc gras, el fred, coi, és que només si tens fred, doncs et fiques una tapa, o sigui, una tapa, saps? Et fiques una capa. En canvi, a l'hivern, si tens fred i t'has de... M'he espantat, xiquets. I tens fred i, hòstia, i no pots treure, o sigui, et treus roba i què? I la pell no te la pots treure, llavors... aprofitaré això. Això, o sigui, és que... No, la calor no porta res bo a la humanitat. I si tu, estimat o estimada meva, que m'estàs escoltant, veus que la calor porta coses positives, m'ho escrius. Jo estaré orgullós de veure. Vale? Però si no, la calor no porta res enlloc. A ningú. Ningú que conec diu, ui, que bé, quina alegria. Alegria, fa molta calor. No? Ningú canta això. Ningú canta, ningú se n'alegra de la calor, ningú. Però ningú, Bueno, ningú dels que jo conegui. Suposo que algú hi haurà. En aquest món hi ha de tot. I és respectable, És respectable que hi hagi tarats al que li agradi la calor. Que no, és broma. Jo us estimo. Us estimo per igual. Sigueu petits o ja grans. Tots som supers, tots... Jo estic cantant aquí i no sé si el copyright afecta o no, saps? Algú m'ho pot dir? Si canto afecta el copyright? Espero que no. Si no, tard. Si no, ja vaig tard. Mireu que maco està quedant. Perdona que no us estic ensenyant. Estem fent aquesta part de l'edifici. Vale? Hem col·locat una columna, una altra columna, una paret i aquí us ensenyaré una altra paret amb una porta. Vale? Bé, mira, que es veu l'horitzó i es veu el llum. No ho veieu, no? No. Així es veu. Adeu, torre. Aquí es veu, ho veieu aquí? Adeu, torre. Adeu.
Quina amargura m'està fent aquesta part. Vale, ja està. No caiguis, sisplau. No, sisplau, no caiguis. Vale. Ara hem de fer això. Tres columnetes. 1, 2, 3, 4, ja. Algun punt, sisplau. Algú que m'estigui mirant. Pot dir-me que si canto s'activa el copyright o com que canto malament no s'activa res? Perquè a mi m'agrada cantar una mica, malament, però cantar. I clar, no sé si estic fent el rècord o no. Oh, perfecte. Ara és... Mira, aquest semicercle he fet. Perquè hi ha un més... perquè això està més baix que l'altre. Això queda igual, no? Sí. Que m'he deixat de malament. Espereu, que aquí hi ha alguna que no em convenç. Epa. L'arbre s'ha caigut. Aquí ha d'haver alguna peça. Un 3. Això. Lego, feu pinces per quan passen aquestes coses? Pugui arribar a llocs inesperats. No sé com fer-ho. A més, jo que tinc dits... Vale, o sea, l'he muntat al revés, no? Sí. Bueno, estic veient com... Vale, llavors, això va així. No, així. Llavors, he de mirar cap aquí i ficar-ho així. Vale. On són els dos arbrets? Un va aquí i l'altre aquí. I l'altre aquí. Uf. Ho he pogut arreglar? Ho he pogut arreglar, sí. Oh, perdoneu-me. Que ara està recte, ara sí. Vale. Perdó, disculpeu-me, sisplau. Que no sabia que estava, que m'ha espantat. Això s'ha tornat a desmuntar. Això no para de tocar-me els pebrots molt. Queda torre l'enderrocaré. I això per què no va? Oh, mareta meva! Oh, mareta meva! Disculpeu-me, Ara, abans això m'ha anat bé. Aquestes peces no mai les entendré. Ara sí. Uau, aquí. Vale, i ara necessito... Una, dos, una. Vale, una, dos, una. Així. I això va aquí. No? Ah, no, al revés.
Pues no. No. Pues ja està. Davant. És que això... O sigui, he tingut una liada que... M'està passant factura. Llavors, ara entenc que això va aquí i això va aquí. Vale. Perfecte. Perfecte. Ui. He de treballar molt la paciència. És important treballar-la. Perquè anem treballant i mireu què passa. Em fico nerviós i em bloquejo. I si em bloquejo, pues estic bloquejat. I si estic bloquejat, pues no tiro ni cap endarrere ni cap endavant. Estic bloquejat. I no pot ser això. No pot ser. No pot ser. No ens hem de bloquejar. Oi que no, Òscar? No, no, no. Veus? Per exemple, aquí. No ho he fet al revés. Ai, no deixo de sorprendre-me mai. Cada segon que passa, no deixo... Una altra senyera aquí, mireu que maca és. Oh. Molt bé, com va el vídeo? Vale. No, perquè com que m'he quedat sense bateria abans i l'he carregat una mica, esperem que vagi bé. Ai, mareta meva. Estic esperant una trucada i com que el tinc en silenci, doncs no. Com va això? Quin va? Aquí. No, finalment, com està? Aquí els ensucraus. Ara és pim pim. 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 Pim, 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 pim. Pim, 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 pim. Us agraden els diables? A mi sí. De fet, m'encanten els diables. I a Mallorca, que pels que no ho sapigueu, jo ara mateix estic residint a Mallorca. I a Mallorca hi ha els dimonis, que són estil diables, però iguals però diferents. M'ho enteneu, no? Són iguals, però alhora són diferents. Ja no veuen que són iguals, no. Són iguals, sí, són iguals, correcte, però són diferents. I a mi no m'agraden molt. O sigui, els anem a veure i tot, però no gaudeixo tant com si fos un correfoc. O sigui, bueno, com si fossin els diables. A part, allà tenen els versos, que allò també està molt xulo, els versos. Diable soc d'aquest ball, diable soc i seré, i coses així. Ara, vea. Mira, diu, the quad courtyard, no sé què vol dir, is an outdoor meeting space for students nearly. Ah, això és! Ah, ja pot ser! No, perquè em sembla que és això. No sé, això no sé quina plaça és. És nearly near the clock tower. The clock tower és aquesta. És la torre del rellotge. Molt bé, som-hi. Continuem cap a bingo. La mitja lluna. Això aquí. I això aquí. Ara el pont. Bàsicament com ja he vist. Això aquí. Això aquí. I això aquí. Molt bé. I ara això aquí. I no? Sí, correcte. I això és...
No, què ha passat? Molt bé, doncs així queda el paquet 12. No, 12 no, 14, que us he enganyat, jo també. Així que res, hem fet la... La línia recta ja et dic jo que no és el meu, Però bueno, això servia per igualar. Diguem que és una mica art... No va ficar-ho recte, perquè no em convenç molt. Ja està. Ara, ja està tot recte. Doncs aquí el teniu, el paquet 14, hem fet aquesta part d'aquí. M'està agradant molt, cada cop gaudeixo més construint això, no us enganyaré. Si us ha agradat, doneu-li like, si no em seguiu i voleu, us demano que us que feu el botó de subscripció per continuar estant a la white de noves actualitzacions d'aquest set i de noves. Ens veiem en pròxims vídeos. Adeu i comenteu si us ha agradat. Adeu.